es va detectar a l'edat del Camp de Tarragona que a la cura de ferides hi havia un 52% que es feia cura seca. I arrel d'això es va decidir posar en marxa o començar un projecte, el projecte que es diu Telecura. Com funciona aquest projecte? Quins objectius té? L'objectiu principal és aconseguir que les ferides complicades i les ferides cròniques es puguin resoldre amb el menys temps possible. Per què? Perquè d'aquesta manera estalviem temps al pacient i molèsties i, el més important en aquest moment de crisi, estalviem productes de cura de ferides i estalviem també temps d'infermeria. En aquest projecte tenim una infermera experta, tenim referents en cada centre d'atenció primària, en cada equip d'atenció primària, també tenim un material, que seria una càmera de fer fotos i un equip d'informàtica, també podem fer servir el mòbil amb els whatsapps, que van molt bé, i també farem formació, formació a les referents i formació a les infermeres dels CAPs. L'infermera de l'equip d'atenció primària rep el pacient o va al domicili del pacient, veu la ferida, veu que és una ferida complicada, veu que és una ferida crònica. Nosaltres hem començat a partir de 2 mesos, encara que no siguin ben bé cròniques, però pensem que és un temps prudencial per començar a fer una intervenció. Ella veu la ferida, veu que aquella ferida no li agrada com està, demana l'ajuda de la referent del centre, que la tindrà allà a la prop. La miren totes dues, veuen com està la ferida, la valoren. Si elles no veuen que està molt complicada, poden en aquell moment fer una foto mitjançant el WhatsApp, si el tenen, i llavors l'enviaran a l'infermera referent. I si no, poden fer una foto simplement, enviar-la per l'ordinador normal, per correu, la referent la rebrà junt amb la història del pacient, valorarà el pacient, valorarà la ferida i mirarà el tractament. Veurà si ha de canviar o no ha de canviar tractament en aquest cas. Després de fer aquesta primera intervenció de l'infermera experta, l'infermera del centre d'atenció primària continuarà curant aquella ferida segons les orientacions que li han donat. Esperarà un temps prudencial, poden ser 10 o 15 dies, per veure l'evolució de la ferida. Si veu que la ferida no evoluciona com ha d'evolucionar, farà una nova consulta a l'infermera experta, que pot fer una altra intervenció. Actualment, l'infermera experta, junt amb les referents de cures de ferides dels equips d'atenció primària, estem preparant protocols de cures de ferides, de les ferides més normals, les més usuals, que venen a les DAP. Per què? Per poder unificar criteris al moment de curar ferides, efectes, tothom, en tots els centres, fent més o menys el mateix tipus de cura.